En aquest ben dit, parlarem de dos substantius derivats del verb entendre, entesa i enteniment, i del corresponent a un verb de significat molt pròxim, comprensió. Entesa és el fet d'entendre's amb algú. És, per tant, pràcticament un sinònim d'acord. Totes les parts en conflicte han arribat a una entesa. Per la seva banda, enteniment és la facultat humana d'entendre, sobretot en la terminologia filosòfica tradicional. Només l'ésser humà està dotat d'enteniment. En un ús més popular, enteniment s'empra com a seny o trellat, és a dir, sensatesa. Obrar amb enteniment és actuar amb seny o trellat. I indicant tot el contrari, hi ha expressions populars. Ser curt d'enteniment i perdre o veure's l'enteniment. I també tenim el terme queixal de l'enteniment, equivalent a queixal del seny. Els molars que apareixen a l'edat adulta, quan se suposa que ja es té sensatesa. Encara que enteniment de vegades s'utilitza com a capacitat d'entendre una llengua o una matèria, per a aquest significat cal usar preferentment el substantiu comprensió, que té l'avantatge de resultar inequívoc. Entén bé el rus escrit i, a més, té un alt nivell de comprensió de l'oral. Per a molts, la sintaxi és impossible d'entendre. La comprensió de la matèria es limita a nocions superficials. A partir d'una certa edat, constatem la comprensió de la causalitat. Ben dit, una entesa és entendre's amb algú en un acord. I l'enteniment és la capacitat humana d'entendre, i més comunament, un sinònim de sensatesa. I quan vulguem referir-nos a la capacitat o l'efecte d'entendre, en el sentit captar el significat, com el d'una llengua o d'una matèria, parlem de comprensió.